Tractogarden, asesoramiento técnico, venta y reparación de todo tipo de maquinaria, agrícola y para jardín. Tractogarden, servicios profesionales. Estamos en Partida Capçades de Vinaròs. Además, tenemos todo tipo de maquinaria agrícola y para la recogida de aceitunas. Tractogarden, Vinaròs. Su naturaleza y su agua, del manantial de la Avellà, siempre conmigo, siempre en mi casa. Aquí tenim ja el tècnic d'esports, Nacho Chaler Marcos. Nacho, bon dia. Bon dia. Bueno, quasi 200 participants, tot un èxit. Bueno, jo esperava més, sempre espero més, però bueno... Vostè va dir en l'entrevista sobre 150. 150 inscrits, l'any passat van ser més de 200, però bueno, la veritat que se fan tantes carreres que al final és complicat aglutinar tanta gent i més a la zona que tenim nosaltres. Però bueno, bé, la veritat que bé. Tot organitzat ja, perquè falten escassament 10 minutets. Sí, tot en marxa, tot revisat, voluntaris a puesto, preparant ja les llonganisses, així que ja pot començar la carrera, com vulgui. Pues Nacho, nos veiem després perquè ja te veiem que ja estàs intentant controlar tot. Enhorabona i nos veiem després. Muy bien, gràcies. Ara tenim el senyor Quisal. Senyor Quisal. Bon dia a tots. Bon dia. Escolta, vostè ja va muntar el número 1? Això és mon germà, jo sóc l'altre. Bueno, però és igual. Jo la primera carrera que surto, la primera. Anem a veure. Me diu que el famós és un germà, però jo crec que tots els que participeu en les curses sou famosos. La primera vegada. Sí. Però porta el 167, o sigui que hasta 200, prova exitosa. Bueno, ¿estás preparat per sortir o no? Home, preparat no estem, però bueno, la qüestió és acabar-la, passar-nos el dia bé i disfrutar de tota la gent. M'agrada que hagis dit que és de les primeres que fas, perquè és una prova popular, però també hi ha corredors federats que venen a guanyar. Tu sortiràs a disfrutar. Jo sortiré a disfrutar, acabar-la si puc i passar-nos el dia bé, amb tots els amics, ja està. Molt bé, doncs mire, fíjese al primer ja, fíjese al primer puesto. Ai, abans de la carrera ja ha guanyat, I escassament falten molt pocs minuts per iniciar el vol del Puig. I tenim a un dels veteranos, Faustino. Buenos días, Faustino. Buenos días. Oye, no hay carrera que no estés. Bueno. Y no está Faustino, no hay carrera. Exactamente. Pues nada, es así. Somos adeptos ahora a la edad de la jubilación. Ah, la jubilación, qué bueno. Con mucho ánimo y mucha ilusión. Oye, no te pierdes ni una, ¿eh? Hombre, trato de estas en el entorno, estas de Vinaròs, las de Benicarló, las nocturnas de Castellón i les de running series d'aquí de... Faustino és tot un exemple de la vida. Aquí está, deportista y pintor. Faustino, que haya suerte en el día de hoy. Gracias, igualmente. Venga. Bueno, després de tindre nosaltres el tècnic d'esports Nacho Chaler, ara com no, també tenim el regidor d'Esports i de Salut i d'Urbanisme de l'Ajuntament de Vinaròs, José Chaler López. Chechu, bon dia i fresquitos días. Bon dia i frescos, però bueno, és el que toca en esta època, però jo crec que la climatologia és bona. Una mica de fresca, no fa molt de sol, bé, no plou. Perquè el corre ja estan calentant per sortir. Sí, no, ells no tindran fred. Hem parlat en Nacho, se esperava 150, però sobre 200. Sí, jo crec que ha sigut un èxit. Serà de les curses de la zona més multitudinàries, no? Al final la gent té ganes de fer esport, de córrer i l'entorn que ens acompanya, no? Efectivament, fa una miqueta de fresqueta, però el que has dit tu, no? El temps és ideal per fer una bona calentamenta, un escalfament i després al sortir els 14 quilòmetres que està aquest circuit. Nosaltres l'hem vist en el mapa, quin circuit més ben treballat,
Hombre, pues sí, hi ha molt de pujar i baixar, bueno, és el que diem, al final és un desnivell acumulat de 450 metres, que no és poc, i bueno, ja he vist també per allà tots els voluntaris repartits, però bueno, ja de primer moment agrair-los la seva col·laboració. No? Bueno, això a la regidoria d'Esports i de Salut us té que donar ànim, no?, de futur per la setmana pròxima per la caminada. Si avui penseu 150, quasi 200, la caminada és diferent perquè teniu que tindre 800, però jo crec que hi haurà molta gent que s'esperarà, perquè se superarà aquest número. Sí, no? Les inscripcions per la caminata van molt bé, està ja quasi al màxim, recordem que són 800, el màxim que està permès per l'entorn que està protegit, però bueno, que la gent s'acabi d'apuntar, que no s'encanta, perquè si no es quedaran sense plaça. Sí. Bueno, jo estic parlant així una miqueta tremolós perquè és que el que està parat té fred, i ja fa ratet que estic aquí entrevistant així a vostè, que no ens marxarem calentant, vostè i jo també. Bueno, pues ara ja que està a punt de fer la sortida, calentem i fem un caferet. Però primer n'hi ha que estirar, A veure, estirem una mica. Estirem molt, a veure si m'ho agarrarà alguna cosa. I ara tinc que fer-se una mica. Va, a veure, va, calente. Calentar, ja que corre, Chechu, enhorabona. Una prova més, èxit popular. Anem ara a disfrutar de la sortida i bueno, esperem que vagi tot bé. Ens veiem la setmana pròxima. Molt bé. Vinga, hasta ara.
de Catí, su libertad, su paz, su arte, frescura, espiritualidad, su naturaleza y su agua del manantial de la Bella, siempre conmigo, siempre en mi casa.
Tractogarden, asesoramiento técnico, venta y reparación de todo tipo de maquinaria, agrícola y para jardín. Tractogarden, servicios profesionales. Estamos en Partida Capçades de Vinaròs. Además, tenemos todo tipo de maquinaria agrícola y para la recogida de aceitunas. Tractogarden, Vinaròs.
I com no, ara tenim a la guanyadora femenina de la cursa del vol del Puig, Andrea Cabré Carceller. Andrea, avui si no te pots negar 2 besitos. Sí, claro. Bueno, n'hi ha que dir que mai s'ha negat, a donar-me 2 besitos de presentació. Mai. Bueno, Andrea, jo me recordo fa anys que aquí mateix on estem, fora, en tu, en Rebeca del Corte, vam fer un simulacro de pólvora, te'n recordes? No me'n recordo molt, però sí. Sí, perquè sí que se recorda. Sí, lo que pasa que no vol recordar-lo, perquè no le fiqui el vídeo. Bueno, enhorabona per la victòria aquí en el vol del Puig. Moltes gràcies. T'ha costat? Pues la veritat és que sí. He sortit rapideta i després les pujadetes se m'han fet una miqueta pesadetes, tot i que jo pujo molt bé, baixant soc una miqueta pato perquè la tècnica pues, no és el meu, però la veritat és que se m'ha fet dureta. Però el circuit superbonico, molt ben senyalitzat, els voluntaris estaven als punts concrets que tocaven, els avituallaments també estaven molt ben situats. La veritat que és una cursa molt bonica que cada any la repetiré. I me quedo en el que has dit, no és la teva prova, la teva prova és marxa, campiona provincial, campiona autonòmica, campiona universitària, molts bons jocs a nivell nacional i internacional, no pares. Sí, la veritat és que ara, com estic de pretemporada, faig una miqueta de tot, faig carreres de muntanya, d'asfalt, ara vaig a fer un marató, a veure què surt. A provar. A provar, però, bueno, a acabar-la. En acabar-la ja m'he donat per satisfeta. A disfrutar. Sí, la veritat és que sí, anirem tot el grup que anem, anirem junts, i la veritat que, bueno, després ja me tocarà centrar-me en la marxa, ja que comencem la temporada, així que ara disfrutar de tot el que me faiguen per aquí propet. Però jo no estic content avui. Ui, per què? No estic content, perquè quan te veia vindre, te gravava i buscava la sombra, dic, ai, la sombra de Camacho. On està la sombra de Camacho? No, Camacho això de la muntanya no ho porta molt bé. El platja i carretera, ¿no? Sí, claro. Ell marató sí, ¿no? però això de la muntanya no... Bueno, Camacho, ves que me he acordado de ti, Me he acordado. Bueno, escolta, què vols, el pernil, la ermita o la cursa? Què vols? A veure, va. A veure... Ara que no està ni el regidor ni el tècnic de l'Ajuntament d'Esports, què vols? Va, que te'l dono jo. Pues este pernilet no sé pa qui és, però sempre fa gràcia els pernilets. Jo m'he portat un ja, Ah! I pues aquí encara ne queden 3, Mira, igual. le direm a la càmera que talle i nos agafem. I l'agafarem, pues sí. Agafa-li, I me l'emportarem per berenar. Agafa. Lo que no sé si tinc molta força. Anem-on. Adiós. Rebeca, nos ha vingut el regidor d'Esports detrás nostra per agafar-nos el pernil. Això no està clar, no? Home, segur que és per algú que ells ja saben, pues el deixarem al puesto. Suposo que tu te portaràs un com guanyadora. Ai, no ho sé. Rebeca, enhorabona, que vagis sempre en la senda d'èxits que estàs portant fins ara, i és tot un exemple per a la gent que comença dins del món de l'atletisme del Club Esportiu Vinaròs. Enhorabona. Moltes gràcies. Au. Ha finalitzat aquesta meravellosa cursa del vol del Puig. Tot un èxit d'organització, de participació i sobretot destacar el bon ambient que està reinant ara actualment aquí en l'esplanada de l'ermita de Vinaròs, no? Com no? Tenim a la Misericòrdia, tenim a Sant Sebastià al costat nostre, que jo crec que ha beneït aquesta prova. Regidor, José Chaler Chechu. Buenas. Quina meravella. Hem parlat al principi, però per fer el resum final, els patrons de Vinaròs s'han portat de categoria. Home, pues sí, la climatologia... Bueno, i els participants. Els participants, els voluntaris, tots s'han portat de meravella. Vull dir, jo crec que és veure la cara de satisfacció que té la gent, no? Ara, cara de satisfacció ara, perquè ja tal com anaven arribant, la cara no era la mateixa, però bueno... Nosaltres tenim algunas imágenes grabadas en costeta y desde luego es dur, ¿eh? Pero yo me quedo en la palabra de un participant montant una costa que m'ha dit, i és de fora, no és de les nostres comarques, ha dit, quina meravella, m'ha agradat molt el circuit, i això que encara estava ahí corrent, això també és un tanto per vosaltres. Sí, no, I la per veritat. Carlos, l'organitzador del circuit. Evidentment, per Carlos, l'aula de natura per tots
és un logro important, no? Jo sí també he sentit gent que venia de Villarreal a córrer la cursa i tal, i que se sorprenia del paratge, de l'entorn, de les pendents que hi havia en aquest trosset de muntanya, de terra que tenim. No? Efectivament, perquè no és molt ampli, i fer 14 quilòmetres i no passa mai pel mateix lloc. Bueno, suposo que el Consell Municipal d'Esports, regidoria, col·laboradors, sponsors, una meravella. Se pot dir que un 10 a tots. Jo crec que sí, tot el món que ha col·laborat, això ha sortit molt bé. Vull dir, ara tenim un postmeta espectacular on la gent té el seu bocadillo de llangonisses, la seva fruita, la seva beguda, els seus massatges, que també estan fent dins a les cavallerisses. Vull dir, jo crec que és tot un èxit i se veu la cara de satisfacció de la gent. Bueno, vostè sap que en política sempre se diu que n'hi ha que millorar cada any, o per almenys no baixar el pistó. L'any que ve també és un repte, això, Home, sí, vull dir, tot és un repte, millorar sempre es pot millorar. Serà difícil perquè jo crec que avui ha sortit tot molt bé, però bueno, això pot incentivar que de cara a l'any vinent que la participació vagi augmentant a poc i al final això sigui una cursa consolidada en tota la comarca i ja a nivell provincial, en l'ajuda que ara tenim de Diputació. No? Efectivament, i sobretot també el benefici de la prova d'avui, no? Entre el dia de la bicicleta i avui, quan s'ha recaudat més o menys per Faniat? Pues tenim l'euro solidari, que anirà destinat, com dius, per Faniat. S'ajunta el dia de la bici la cursa del Vol del Puig i seran al voltant d'uns 350 euros que aniran destinats a aquesta associació. I també veiem aquí els premis que es portaran els participants, aquest i després aquest d'aquí. Desde luego, la veritat que una maravilla. Qui lo ha fet este any? El mateix que l'any passat, no? Sí, veus de l'Ibadis, de Benicarló. Vull dir, tot en un trofeu, tot fet a mà, vull dir, jo crec que és una meravella i algo únic, no? Efectivament. Lo bonico es eso, ¿no? Que se colabore en l'èxit d'aquesta prova. Chechu, jo crec que m'estan donant unes ganes de menjar, perquè veig a tots els deportistes menjant el bocadillo, la fruta preparada i tot això. Escolta, que no nos agafarem un d'estos? No estaria mal. Què troba? Bueno, mire, podem fer una cosa. No te'l quedes. Convide vostè la pròxima setmana que vingui a la caminada. Si vols, ara agarra un bocadillo i ja te'l deixem aquí. Aguanta. Convide a tot el que no estigui veient que la caminada la setmana pròxima. Muy bien. Invitar a la gent que s'apunte per la caminata que farem el pròxim diumenge. Recordar que queden poques places, per tant, n'hi ha hasta el dimecres per apuntar-se. Animar la gent, això, del poble i de la comarca, que participen en aquesta caminata i disfrutaran com avui han disfrutat tota aquesta gent. Vinga, va, anem a cantar, va. Un rayo de sol. No sé on està el sol. Pensava que m'anava acompanyant. Va fresca. Bueno, vaig a tornar això, perquè si no me diran que me'l porte. Per vostè i vostè el deixa al lloc. Gràcies. Bueno, ja ho heu vist, no? Tot un dia d'alegria avui aquí en l'ermita de Vinaròs. Participants, un èxit. Organització, un èxit. Voluntaris, tot un èxit. I el pernil, ja les diré com està la setmana pròxima. Chechu, enhorabona, que la faci extensa a tots. Gràcies per tot.
libertad, su paz, su arte, frescura, espiritualidad, su naturaleza y su agua del manantial de la Avellán, siempre conmigo, siempre en mi casa. Tractogarden, asesoramiento técnico, venta y reparación de todo tipo de maquinaria, agrícola y para jardín. Tractogarden, servicios profesionales. Estamos en Partida Capçades de Vinaròs. Además, tenemos todo tipo de maquinaria agrícola y para la recogida de aceitunas. Tractogarden, Vinaròs. Si fa una setmana que vam estar aquí a l'ermita de Vinaròs per presentar la cursa del Volt del Puig, ara pues tornem a este marco incomparable, no? Per presentar la popular, la caminada popular de Vinaròs, que ja fa anys que s'està celebrant aquí en l'ermita de Vinaròs. 7 quilòmetres de recorregut per aquesta meravellosa ermita i també per lo del Puig, la creu que la tenim enfront nostra, l'ermita que la tenim a darrere, de luego tot una meravella. José Xaler López, Chechu, molt bon dia. Bon dia, bon dia. Escolta, quina ressaca del Volt del Puig. I vostès, una setmana després, la caminada popular de l'ermita. Hi ha que aprofitar l'espenta, no? I a part dels marcatges del circuit i de més, i ja que la gent s'acabi d'animar i de conèixer tot aquest entorn meravellós. Efectivament, sobretot la gent de Vinaròs de la nostra comarca, que nos consta de que gent de la nostra comarca, tant de Tarragona com de Castelló, ve este dia a disfrutar de l'ermita. A veure, és un entorn molt agradable. Vull dir, estem al costat de la mar, estem en muntanya, estem en paisatges diferents perquè se descobreixen molts de punts on la gent desconeixia. Vull dir, i és una ocasió immillorable, no? Efectivament. José, perdone, José és vostè. No l'havia saludat. Nacho, bon dia. Bon dia. Una altra vegada aquí en l'ermita, no? Sí. Curses populars, marató i caminada. En quina se queda vostè? La pregunta del millón, va. Mulles. És difícil. A veure, a mi m'agrada més l'entorn de l'ermita, perquè és un entorn trobo més esportiu. La marató és per asfalt, que trobo que no... A mi no m'agrada tant l'asfalt, m'agrada més la muntanya. Per tant, me quedo en la caminata. Vostè se queda en la caminata. I vostè? A veure, les dues són molt bones, no? Però jo, per portar una mica a la contrària, me quedo en la marató. Més que res perquè al final la participació està més oberta a xiquets, a gent menuda, a gent amb algun tipus de discapacitat. Aquí és un entorn més complicat per a ells, però bueno, és més que res per la participació. Si sigués per l'entorn, Vinaròs també és un... Trosset de cel, no? Exacte, vull dir que... I vostès quan tenen reunions per aclarar coses del deport de Vinaròs, també tenen aquesta disputa d'ara? A vegades sí, però al final sempre trobem el punt d'unió i d'arribar a un acord. Muy bien, eso es lo bonito, ¿no? Regidor y técnico que al final arriben al punt pel deport de Vinaròs. Bueno, Nacho, la cursa... La marató sempre estem dient que és una cursa perquè els amics, familiars se troben este dia, que facin el recorregut xerrant de coses, no? La caminada de l'ermita, més o menys, algo paregut, no? Sí, exactament igual. Evidentment el recorregut és diferent, perquè hi ha zones que són molt estretes, que el pas és d'una persona només, entonces no és com la marató que tens tota la calçada i pots parlar tranquil·lament, però la veritat és que és una prova oberta a famílies, a xiquets, evidentment no com la marató que venen en carro, perquè aquí és més complicat, potser hi ha que portar-los en motxilla, i també sí que el que té diferència de la marató és que al fer-ho a l'ermita hi ha desnivells, hi ha zones que són camins de terra, que al final això te fa que sigui una miqueta més exigent. Per tant, la gent té que ser conscient que apuntar-se a la caminata no és caminar en pla, sinó que hi ha pujades, hi ha baixadetes, hi ha zones una miqueta més tècniques en pedres soltes, i per tant tenen que vindre preparats. Quilòmetres? Són 7 quilòmetres, és tota la part de la zona de l'ermita de dalt. On estan les antenes i el tentadero, més o menys, perquè la gent s'ubica, no? Correcte, no se baixa com a la caminada, com a la cursa per la zona de l'estret, sinó que és tota la part més planeta d'aquí dalt de l'ermita. També un bon dia, no? Un bon diumenge per vindre aquí, fas la caminada, després te demanes permís pels torradors o te fas la torraeta i tot, no?
Home, evidentment, el dia és excel·lent per això, per gaudir dels amics, de la família, fer primer una caminata per fer gana i després un bon dinaret i que se cuiden tots, no? I vostè participarà? Home, la caminata sí que tinc previst participar. Sí, perquè Nacho m'ha dit... Nacho, com que ha dit això dels cotxets, que ell penso que porta el xiquet en tirants d'estos. Sí, també pot participar en els tirants. Jo sí que intentaré estar, sí. Sí? Jo sempre tinc l'excusa de l'organització. Sempre està igual. No puc perquè jo tinc que organitzar. No, home, no. Com a responsable tinc que estar pendent d'una miqueta de tot i sí que m'agradaria, evidentment. Jo el que faig és moltes vegades pujo aquí en la meva filla, que ja puc fer cosetes, i faig trossets i la veritat que sí que la gaudixo, però un altre dia. Este dia estem a feina. Bueno, suposo que tot preparat, no? Perquè el que sempre estàvem dient una setmana abans se ha celebrat el vol del Puig, més o menys els camins ja estan marcats, però clar, n'hi ha que saber fins a l'últim dia, fins a l'últim moment, que estigui tot en ordre. A veure, la diferència entre la cursa és que no necessitem voluntaris perquè és una cursa que va neutralitzada en la gent de l'aula de natura, per tant ells marquen la sortida i la gent ja continua en pelotón, va prou unificat i llavors no és necessari tindre voluntaris. A nivell d'organització és molt més fàcil. Hora de sortida i del mateix lloc que el dia del vol del Puig? Sí, totes les proves són sortida i arribada a la plaça de l'Ermita, que la podem veure aquí detrás, i l'hora és les 9:30 també. Sí, les dues proves van sortir a les 9:30 i aquesta també a les 9:30. A les 9:30. És important també recordar a la gent que intenta agrupar-se en vehicles, que no pugi una persona en un vehicle a soles, perquè sí que hi ha marge per a poder aparcar, però, clar, si cada persona puja en un cotxe, doncs 800 persones, la veritat que ho complica molt. Però, bueno, està la policia local que organitzarà l'arribada i les zones d'aparcament i, en principi, no té cap de problema. El dia del vol del Puig, la gent anava en dissabte a buscar la camiseta. El dia de la caminada, el mateix o s'obre més el plaç? Com som més gent, el que han fet és reduir-lo. Antes fèiem dijous i divendres, ara el que fem és divendres de tarda al mercat i dissabte de matí al mercat, perquè 800 persones en aquests 2 dies dona marge a que recollisquen la samarreta. Efectivament, màxim més o menys 800 persones, que és el que més o menys s'aconsella de que estiguin aquí a l'ermita el pròxim dia 24, no? Això vol dir que si vostè vol participar, doni'ns pressa a les mateixes botigues, a EJ Cronos... A les mateixes botigues, Base Moliner Bernat, DJ Sports, Jaques Sport, Nova Nutrició i Decathlon, i en línia HJ Crono. I recordar que aquesta prova sí que se tanca antes la inscripció, pel tema de previsió, el dia 21, que és dijous, fins a les 12 de la nit la gent se pot inscriure, per tant divendres i dissabte ja la inscripció estarà tancada. I després aquells que venen, és que no m'he recordat, que no he pogut sortir del treball. Pues tots els anys anem recordant-ho, se diu per la roda de premsa, se diu a les cunges de ràdio que se fa, ho comentem aquí, i la gent ja a la pàgina web té tota la informació, a esports.vinaros.es, i el que no podem fer és esperar fins a l'últim moment, així com la caminada, com la cursa, que és poca gent, tenim marge, però en la caminada amb 800 persones, si no tanquem antes i fem una miqueta de previsió, se complica molt. Bueno, moltes àrees dins de l'Ajuntament de Vinaròs tenen que estar col·laborant, sobretot el que ha dit Nacho també, no? Els aparcaments regulats per la policia local. Recomanem, no?, que facin cas a les senyals. Sí, evidentment, que facin cas a les senyals i a les indicacions de la policia local. Com bé dius, hi ha diverses regidories implicades. Està la Governació, en aquest cas, pel tema de policia local, i també està la de Medi Ambient pel tema de l'entorn en el que ens trobem, que, com bé diem, són els que regulen la participació, que com bé s'ha dit és a 800 persones, per tant això, que la gent no esperi a última hora, que s'apunten, les inscripcions ja estan obertes, que s'apunten el més pront possible. Vull dir, crec que tenim cobertes ja pràcticament el 25% d'inscripcions, vull dir que no s'encanten i que s'apunten pront. Nacho l'ha dit, també aconsellem el que munten cotxes que queden 4 amics i el conductor 5, i així no hi haurà massificació de vehicles, però suposo que ja seran preparades zones d'aparcament. Evidentment estaran les zones d'aparcament previstes, igual que se fa els dies que hi ha aglomeracions aquí, com Sant Sebastià, Sant Antoni i això. Vull dir, els punts d'aparcament estaran previstos i ja s'indicarà les zones corresponents. Nacho, el dia del vol
una diferència d'altura de 450 metres aproximadament. Més o menys serà la mateixa? No, perquè no se baixa a l'estret, entonces aquí és peu planet, sí que hi ha algun desnivell, no te puc dir exacte quin és, però és una zona peu planeta perquè és tota la part de dalt de l'ermita. O sigui, per això sí que aconsellem, no?, que vinguin preparats, sapatilles... Calçat de muntanya, en tacos perquè agafe, i una miqueta preparats, i gent que faci una miqueta d'esport, seria lo ideal. Home, los sedentaris estos que no fan res, diuen, jo vaig a provar la caminada, que se preparen una mica, no? Sempre hi ha alguna persona que ve i no està preparada, tot això el que fa és allargar el recorregut, els voluntaris tenen que estar pendents, entonces, clar, tot això, la gent, i nosaltres com a organització podem decidir si creiem que la persona no està preparada, se la porta a una zona, per exemple, la carretera, i aquesta persona ja acabarà la prova quan pugui, però el que no podem fer és allargar la prova per una persona que no està preparada. I sobretot un consell, estem en temps de rovellons. Chechu, que no se queden mirant, a veure, ese rovellonet, que lo que ha dit Nacho, no?, que després esto s'allarga una barbaritat, no? Perquè jo me recordo un any, perdona, que vam veure els últims que venien en bolsetes, que havien trobat rovellonets i fustetes per a la leña i tot això, que tinguin consciència, no?, de que hi ha persones esperant que finalitzi la prova. Sí, bueno, que no se queden detrás. No serà de rovellons, no? Rovellons no, jo no soc... Bueno, soc aficionat a menjar-los, però a fer-los no es trobaria. Però això, que no es queden endarrerits, vull dir, sí que tancarà sempre personal de l'aula de natura, però bueno, la gent que intenta seguir el ritme de tots, que no es queden mirant l'espai que n'hi ha per aquí, sinó que continuen per no retrasar més que res tota l'organització. Efectivament. Igual que la gent ha d'entendre que és una caminata, tampoc se pot córrer. Ni podem córrer per davant ni anar molt lento per detrás. És un pelotón i tots hem d'anar en grup. El que no se pot és adelantar a l'organització de l'aula de natura, que estan marcant una miqueta el recorregut, i també és important recordar-ho, que hi ha molta gent que comença i comença a córrer. En aquest cas, si vol córrer, ja vam tindre la setmana passada la cursa perquè poguessin gaudir d'aquest entorn. Molt bé, els col·laboradors, els mateixos que el dia del vol del Puig? Com sempre, tenim els 4 patrocinadors principals, Grupo Gil Comes, Decathlon Vinaròs, Dicocar i Tractor Garden Steel. En aquest cas tornem a tindre la col·laboració de Family Cash pel tema de les llonganisses, i després sempre hi ha petits col·laboradors, el mercat, després també estan, en aquest cas hi ha menys entitats, però està l'Aula de Natura, està Carlos, està la gent del Repte, una miqueta tots els que sempre estem implicats en aquestes proves de l'ermita. Efectivament. Bueno, convidem, no? Pues sí, convidar a tot el poble i part de la comarca que vulguin vindre a gaudir això d'una caminata en un entorn immillorable, i en la camiseta també que rebran, que és de color verd, a veure si vestim tota aquesta muntanya de color verd, omplint les 800 places que estan permeses, que seguríssim que es cobriran, no? Doncs molt bé, aquí tenim la camiseta, falta la serigrafia, però ara falta una setmaneta, i suposo que el dia de les entrades al mercat ja estarà, no? Comencen avui, però no ens ha donat temps a portar la serigrafiada. O sigui, esta és màniga llarga? Esta és màniga llarga, sí que mantenim la màniga llarga per la caminada, perquè la gent així ja té 2 tipus de samarretes, la curta de la marató, màniga curta, i la màniga llarga, i la veritat que la gent estava contenta. Vostès saben que hi ha gent que té l'arcoiris ja a casa? Tenen tot l'arcoiris a casa, de camisetes. Sí, no? Al final és complicat decidir-se per un color, perquè aquesta ja va fer fa 2 anys, aquesta fa 5, i els colors se van acabant, però al final és donar un detall i tindre un record. Efectivament. El senyor aquí alemany alto de pèl blanc vindrà, no? Suposo, perquè este sí que segur que té totes les camisetes de la marató, de la caminada, ho té tot aquell home, Suposo que sí, hi ha certes persones que són uns clàssics ja, que participen en totes les proves, i la veritat que estem agraïts perquè la participació sempre, com ha dit Chechu, jo crec que arribarem als 800 sí o sí. Sí o sí, 800 persones el diumenge, 800 no, perquè el que ve a córrer porta 2 o 3 més d'acompanyant. O sigui, això pot ser un espectacle el diumenge. Home, sí, la gent que al final s'ajuntarà serà molta, per això hi ha que seguir les indicacions de la policia, tant en tema d'aparcament com de seguretat. Doncs molt bé, tenim el compromís del regidor de sortir a fer la caminada. I del tècnic diu que l'any que ve
podrà fer-la? Ara no, ara me n'aniré i faré un trosset. Vale. Si vols gravar-me. Podríem anar a caminar los tres a explorar una miqueta, no? Bueno, èxit de la setmana passada de la prova del vol del Puig i el que s'espera que aquesta setmana, el dia 24 de novembre, a partir de les 9:30 del dematí, sortida de dins de l'ermita. 7 quilòmetres de recorregut. No córreguen, és caminada i no recollisquen bolets. Nacho, algun consell d'última hora? Pues això, com ha dit el regidor, no espereu a última hora, perquè és possible que vos quedeu sense places i, per tant, ja que la inscripció està oberta, feu-ho ja. També tenim l'opció que ja vam fer l'any passat, la inscripció múltiple, una persona pot inscriure fins a 10 persones, per tant, és una facilitat que també donem, així que la gent s'anime i a disfrutar de l'ermita. Ja per finalitzar, sempre li tinc que fer una pregunta del deport de Vinaròs. Bueno. Puc fer-la, no? Sí. Que bonic és fer esport, Home, l'he sorprès ara, l'he sorprès. no, a veure, tens tota la raó. Fer esport i veure fer esport també és bonico. Evidentment, tu quan vas a caminar, vas a córrer, vas a nedar, vas a practicar l'esport que sigui, quan acabes jo crec que te sentes realitzat, satisfet, vull dir, és algo diferent, no? I l'última entrevista ja per tancar, le vaig preguntar sobre el tema de la piscina. Ja s'ha arribat a un acuerdo entre els propietaris de la piscina, bueno, els gestors i el Club Natació Vinaròs, no? Ja s'ha arribat pràcticament a un acord. Sí, bueno, el que ens van informar és això, que el que és el tema de curseig de xiquets, i això ho gestiona tot el Club Natació, la gerència de la piscina els ha cedit això, aparells poden disfrutar d'un major nombre de carrils i poden distribuir-se ells a l'horari. Doncs, bueno, són unes millors condicions d'entrenament que encara que els resultats que fan ja són molt bons en les condicions en les que estaven, doncs esperem que se superen. Hi ha que dir que David León va aconseguir or farà 2 setmanes, per això dient el que diu vostè, no? Molt bons resultats. Escolta, Nacho, on està? Haurà anat a caminar, no? S'ha anat a caminar? Doncs el tindrem que anar a buscar, no? Què troba? Jo pensava que ho deia en broma, això de dir, va, jo em vaig a caminar ara. Doncs ves, a veure si el trobes. No, però vostè també, no? Bueno, jo aniré detrás. Anem a buscar-lo. Penso que s'ha anat per allà, va, anem a buscar-lo, va, anem. Vols anunciar-te als nostres programes? Todo Fútbol i Más Deportes i Picotejant, la publicitat més rentable. Anuncia't i contacta al 609 31 34 01. És una producció de JN Producciones.